dia a tothom. Un any més ens trobem per celebrar l'acte d'inauguració del curs acadèmic de la nostra facultat. El dia de la inauguració de curs de la UAB, amb motiu aquest any de l'any de la química, el doctor Alegret va iniciar la seva lliçó magistral dient «La química forma part de la nostra vida». De fet, tan sols que ens parem un minut a pensar en les múltiples reaccions químiques que després de qualsevol ingesta tenen lloc a l'interior del nostre cos, podem entendre que la química és indissociable de la vida. La química també s'amaga a la cuina. És el títol de la lliçó que sentirem a continuació a càrrec de Pere Castells. Pere Castells és llicenciat en Ciències Químiques en l'especialitat d'Orgànica per la Universitat de Barcelona. Ha estat professor de l'Institut Molí de la Vila de Capellades durant 25 anys, 9 dels quals n'ha estat director. Una etapa professional en la que, a més de fer docència, va dirigir nombrosos treballs de recerca i projectes europeus, molts d'ells reconeguts amb diferents premis. Una etapa en la que també va escriure diferents llibres de text per a estudiants de batxillerat. La seva gran afició per la cuina el va portar a aprofundir en aquest món i l'any 2003 va iniciar la seva col·laboració amb l'equip de recerca Bulli Taller, estructurant el que ha esdevingut el Departament Científic del Bulli, conegut àmpliament per tenir el Ferran Adrià al seu davant. Des de l'any 2004 és responsable del Departament d'Investigació Gastronòmica i Científica de la Fundació Alícia. Entre moltes altres coses, ha estat comissari de l'exposició Matèria Condensada, que a dia d'avui encara podem visitar al Centre d'Arts de Santa Mònica de Barcelona. Una exposició que combina divulgació amb formació a diferents nivells, entre ells la simultaneïtat amb el curs de Ciència i Cuina conjuntament amb la Universitat de Harvard. La seva actuació professional està centrada en el camp de la ciència i la cuina i ha iniciat una corrent de treball de col·laboració entre grups de científics i de cuiners amb l'objectiu d'avançar conjuntament en la innovació gastronòmica. Gràcies, Pere, per haver acceptat fer aquesta lliçó inaugural, tot fent espai a la teva tapeïda agenda. Gràcies per la teva participació altruista en aquest acte, quan vulguis. Carai. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. De fet, és un honor per mi estar aquí. La veritat és que avui he d'estar a València aquesta tarda i per tant em disculpareu si després d'aquest acte marxo corres, però evidentment no podia deixar passar l'oportunitat de poder estar aquí i explicar-vos mínimament aquest complex món que resumeix amb la ciència i la cuina. I avui ho centrarem una mica més en la química, però en general, com que a la cuina hi ha conceptes científico-tecnològics, doncs farem un resum una mica general de tot. Bé, iniciem una mica això perquè em sembla que m'han donat 25 minutets. Després, a mi m'agrada, hi ha diversos elements en joc, com que sé que tothom està relacionat mínimament amb el que és la divulgació de coneixements, farem algun joc pel mig i així doncs, també sóc conscient de que també amb ciència i cuina i també amb pedagogia i divulgació el que es necessita a vegades és motivar, cada vegada es necessita motivar més els alumnes, suposo, i en aquest cas m'he proposat també motivar-vos a vosaltres perquè m'escolteu a lo llarg de la petita exposició. Bé, per tant, m'agradaria iniciar la xerrada dient que parlar de ciència i cuina hi ha hagut bastanta controvèrsia. De fet, jo quan vaig arribar a la cuina del Bulli al seu moment, era un químic a la cuina del Bulli, estic parlant de l'any 2003, fa 4 dies, vull dir, bueno, fa 7 anys, però fa 4 dies, em miraven com una espècie bastant rara. Ara, de fet, ja no m'hi miren tant, no només a la cuina del Bulli, ara estem relacionats amb moltíssimes cuines i ara l'oportunitat que ens han donat des de la universitat, de fet, jo he estat aquí a la Facultat de Químiques i a la Universitat de Barcelona, a la Universitat Autònoma i amb altres universitats, i ara hem tingut l'oportunitat d'estar a Harvard, doncs bueno, tot això ens ha donat l'oportunitat de conèixer més gent, de conèixer el fenomen, i ara ja no som tan espècies rares situades al voltant de la ciència i la cuina. I el meu objectiu ha estat intentar interrelacionar-les. Això s'havia fet als anys 70, sobretot 70-80, però des de l'àmbit científic, i es van equivocar. Vull dir, això s'ha de... Vaja, això és molt agosarat dir-ho des de la meva perspectiva, però jo crec que es van equivocar perquè això s'havia de fer des de l'àmbit culinari, perquè si vols jugar a dins la cuina, els que saben de cuina són els cuiners,
i has de, d'alguna manera, t'has de posar al servei dels cuiners. Això per un científic és bastant complicat perquè l'ego personal a vegades no t'ho permet. Però en aquest cas, davant de figures extraordinàries que han sorgit a la cuina de Catalunya, doncs ens ha permès posar els científics al servei de la cuina. I això ha sigut, crec, el gran boom de la revolució científico-culinària, que encara no és prou valorat, però que a poc a poc està normalitzant-se d'alguna manera. Per què no la ciència a la cuina? Ja està col·locada la ciència a tots els àmbits, a l'àmbit de l'economia, a l'àmbit de la medicina, no diguem, inclús a l'àmbit de la pedagogia, evidentment. Doncs ara faré un petit recorregut i mentre faig aquest petit recorregut m'agradaria que en algun moment, no sé on estan les bandejes aquestes, us passaran un improvisat sobret que m'agradaria que anéssiu pensant que hi ha aquest sobret. És una espècie de sorpresa, bueno, sobret, és una bossa de plàstic, si voleu cutre, però és una bossa de plàstic de cuina, amb un contingut culinari alimentari dins aquesta bossa. I d'aquí una estona descobrirem què hi ha. Bé, mentrestant doncs vaig passant el PowerPoint aquest, el típic PowerPoint. Sempre m'he proposat canviar de sistema, però és que el PowerPoint, pels que ja som grandets, ens va perfecte. El vam descobrir el seu moment. Ai. Bé, aquí treballo jo. Diguem, aquí, no sé si em busqueu em trobareu, a més tinc el do de la ubiquitat perquè estic a dos llocs alhora. A la part, diríem, de l'espai científic, que és el de la dreta, i l'espai culinari, que és el de l'esquerra, és una cuina. I al voltant d'aquesta estructura de cuina és on treballem i on radica tot. Aquí aniré relativament ràpid. Si algú vol més informació, doncs, només cal que me la demani i després al final apareix la pàgina web i sobretot el meu mail. Això és una mica l'estructuració. De fet, els científics tenim la punyetera mania, diem, d'estructurar-ho tot, és a dir, com es va produir aquest moviment i des de quan, hi ha una relació entre ciència i cuina. Doncs bé, la relació entre la ciència i la cuina arranca ja, diguem, a la prehistòria. Hi ha hagut sempre relacions culinàries, relacions científiques a la cuina, bàsicament relacionades amb la conservació. Tot s'havia de conservar, o bé amb àcids, o bé amb sal, o bé amb el que sigui. Però és el segle XIX on hi ha l'inici del diàleg fonamentalment basat dels coneixements que tenim, basat en la relació tecnològica, és a dir, la revolució industrial canvia una mica els paràmetres. I a partir del 69, de fet el 69 és un any, diguem, mític, perquè a Londres el Nicholas Curti fa una conferència a la Royal Society i després aquesta conferència es trasllada a la televisió, a la BBC, on exemplifica la relació entre la ciència i la cuina amb uns experiments físics, perquè ell era físic. I a partir d'aquí comença un fenomen que després ha rebut el nom de gastronomia molecular, la qual aquest nom no m'agrada gens, per tant jo l'utilitzo molt poc i se'm critica per no utilitzar-lo, que després s'ha transformat en cuina molecular, que encara m'agrada menys. La qüestió es basa en que el fenomen de gastronomia molecular que exemplifiquen el Nicholas Curti a Anglaterra i el Herbetis a França, l'Herbetis del Nicholas Curti ja és mort, però l'Herbetis ha continuat els seus experiments, es basa una mica en que en fer el contrari del que jo penso, és a dir, des de la ciència explicar fenòmens culinaris. Està molt bé, i això fa molt servei, pedagògicament és interessantíssim, jo he treballat bastant amb aquest tema, però el que ens ha interessat al segle XXI és fer el gir contrari, és a dir, com des de la cuina es pot avançar amb cuina amb el recolzament científic, que és bastant diferent, no sé si m'explico prou bé. És a dir, jo puc explicar científicament perfectament alguns fenòmens culinaris, per cert, altres no, les reaccions de Maillard i caramelització encara no són perfectament explicables, hi ha moltíssimes investigacions al voltant d'això i encara hi ha compostos que no podem arribar a determinar les reaccions que es produeixen, són bastant complexes i encara estem investigant en aquest terreny. Però això és una investigació científica. L'aportació culinària és bastant baixa, per no dir nul·la, amb les aportacions científiques que es fan descobrint molècules. El que ha passat és aquest diàleg que hi va haver des de la ciència i al segle XXI s'ha produït el fenomen aquest contrari, és a dir, com la ciència ha baixat del seu pedestal, podríem dir-ne, i s'ha
posat al servei de la cuina. I això s'ha produït aquí, bàsicament aquí, respecte a tot el món. El fenomen s'ha produït bàsicament a Catalunya, si voleu extendre-ho a Espanya, però bàsicament aquí. I aquí, aquí fent un resum una mica de tot això. Per cert, a Art Santa Mònica hi ha una exposició amb el que hi ha aquests llibres, no els podreu veure, però hi són físicament, per veure una mica el timeline del que és la ciència i la cuina. És a dir, no, ara es parla de ciència i cuina o de química i cuina, fixeu-vos bé aquest llibre, diu Culinary Chemistry, i estem parlant de l'any 1800 i pico, ara 1800 exactament, estem parlant del 21, no? O sigui, del 21, inclús del 1700 on es parlava de la partitització i tot això, i de química i cuina, de ciència i cuina se'n parlava bàsicament al segle XIX, després va quedar mort, hi va haver uns 90-100 anys on se'n va parlar molt poc, perquè de la Primera Guerra Mundial a la Segona Guerra Mundial, des del punt de vista de recerca pura, va ser bastant problemàtic, però es va avançar molt en indústria alimentària. Fixeu-vos aquí, el 1895, la ciència a la cuina, la senyora Kellogg's, algú sap el nom de Kellogg's? Ara ens sona molt, i bueno, fixeu-vos que això deriva una mica d'aquesta relació ciència i cuina del 1895. La química a la cuina, 1850, fixeu-vos que la tecnologia, la química, tot això ha estat molt relacionat. I aquí, també com a joc, teniu tota una sèrie de coses que han revolucionat el món de la cuina constantment han revolucionat el món de la cuina. De tot això que veieu aquí, és una selecció, això que veieu aquí, ho coneixeu pràcticament tot, des dels tàpers fins a... Potser el que no coneixeu és l'aparell aquest que hi ha del 1955. Això és un microones. He parat un moment aquí, això és un microones, el primer microones. I el primer microones ja es va fer pràcticament una cosa que ara és per el científic a la cuina és el màxim, que és fer les crispetes amb una bossa dins un microones. I es va fer en aquests moments com a experimentació, perquè això anava per altres temes que ara tampoc no cal discutir. Es va fer com a experimentació i ara mateix tots els científics busquem el mateix, és a dir, com un recipient i un producte aconsegueixen un producte final en molt poc temps. I bueno, jo sóc molt partidari de la futura, bueno, molt partidari més que res perquè no sé si tinc visionari de futur o pels elements que tinc, la cuina del futur és el microones, jo ho tinc claríssim. Ens pot agradar o no, però evidentment el microones ha entrat amb molta força, de moment s'ha escalfat llet només i poca cosa més, però a nivell de restauració i també d'alta restauració s'estan fent moltes coses amb cuina de microones i això vol dir que es transmetrà a la societat d'una manera evident perquè la cocció del peix, hi ha moltes coccions de verdures i tot això funcionen d'una manera molt interessant, evidentment amb complements. Si a més tens el packaging que en diem és perfecte, les crispetes aquestes ningú fa, el blat de moro aquest no el fa ningú i amb una paella com fèiem fa 10 anys, i tampoc fa tant temps. Tothom el fa amb les bossetes aquestes ja preparades i te les menges, i això és un minut. Clar, això, rapidesa, i practicitat, comoditat i que el producte sigui bo, doncs clar, és la perfecció. Aquí tenim el que us comentava el Nicolás Curti, aquí tenim el fenomen de la gastronomia molecular, amb els congressos de gastronomia molecular, i el que exemplifica per mi la relació entre ciència i cuina és el Harold McGee, amb el que col·laborem més extensament. De fet, és curiós que col·laborem més extensament amb el Harold McGee, que està als Estats Units, que amb l'Herbetis, que el tenim aquí al costat. No per res, tenim relació amb l'Herbetis, però els francesos han vist com una intrusió aquest fenomen culinari que s'està produint a Catalunya i clar, la relació sempre ha sigut una mica més complicada. Diguem així. I a partir de, diguem, dels anys 80-90 i sobretot del segle al segle XXI s'ha produït una irrupció de llibres de ciència i cuina tan curiosos com el que veieu aquí, Com mojar una galleta. És un llibre de física que aporta elements interessants al voltant de la duresa, de la fragilitat, d'elements interessants que estem aplicant a cuina. Evidentment no cal parlar de la cuina al buit, si algú
coneix tots aquests fenòmens sabrà que tal. I aquesta és la meva primera irrupció a la investigació de la ciència de la cuina, amb els paràmetres, no? Treball conjunt científics i cuiners, això és dificilíssim. Encara ara tenim molts problemes de treball científics i cuiners, perquè llenguatge diferent, metodologia diferent, estructura mental diferent, jo diria, és molt agosat també dir-ho, però estructura mental diferent. Nosaltres els científics som a vegades molt poc pràctics i molt teòrics, i a la cuina és un altre món. Vull dir, a la cuina es dona esmorzar, dinar i sopar, i s'ha de ser molt pràctic, perquè la gent ha de menjar a l'hora que toca, i si no ho tens tu has d'inventar. I per tant, nosaltres, jo, en el moment en què fèiem recerques amb cuina, amb el que fèiem recerca al matí i a la nit es donava el producte ja per tancat, acabat, investigat i resumit, podríem, no, resumit vol dir donat al client, clar, això per un científic era una bogeria. Bé, ara amb la Fundació Alícia ens podem permetre el luxe d'anar una mica més tranquils, però de totes maneres el pragmatisme de treballar amb cuiners és aquest d'aquí. Bé, això són línies d'investigació, evidentment parlar de totes aquestes línies d'investigació en 25 minuts és dificilíssim, per tant, si algú vol més informació d'algunes línies d'investigació, les marcades són les que ara mateix estem en recerca. Nosaltres fem recerca tant amb recuperació d'espècies, el tomàquet perdut de l'època tal, fins a productes, entre cometes, espessants, gelificants, emulsionants, sempre pensant en que són productes, que tenim productes d'extracció de productes naturals. Per tant, aquí tampoc no vull entrar ni en la polèmica de transgènics, no transgènics. De fet, nosaltres no treballem amb transgènics no per res, sinó perquè tenim tants altres productes naturals amb els que treballar que el transgenisme ho deixem per la discussió social, que suposo que arribarà i ja està arribant amb aquestes coses. Bàsicament, alguns exemples de com treballem, això és la gelatina pura i dura, que en diem gelatina cua de peix, és la més típica de totes les cuines, i com l'apliquem a la cuina. Això són els plats ja directament relacionats. Tècniques, més que plat final, són tècniques d'elaboració. Un producte que ha entrat amb molta força és la gargar, un altre gelificant. De fet, el Ferran Adrià als anys 90 es va fer famós per una gelatina, crec que estem dia, la gelatina calenta, perquè la gelatina no es podia escalfar i la gargar sí, fins a una certa temperatura. La gargar és un producte que els científics coneixem molt bé, bàsicament perquè l'utilitzàvem com a medi de cultiu. És un gelificant, i també nosaltres, a Alícia, bueno, això em passa automàticament, a Alícia fem aquest pas. De fet, nosaltres ens dediquem, diria que zero, a l'alta restauració i molt a la transmissió de les idees d'alta restauració a la restauració bàsica i també sobretot a la restauració social. És a dir, ara mateix jo diria que estic més temps treballant per adaptació de productes a menús hospitalaris, a menús escolars, no sé, que no pas tant a recerca pura. També, evidentment, m'he de cuidar de recerca pura i també m'he de cuidar molt de la divulgació. I m'interessa molt que la gent conegui què s'està fent, perquè això ens aporta idees i motivacions. Bé, estem treballant amb altres gelificants, metilcel·lulosa és un gelificant que gelifiquem calent, això ens va bé per alguns conceptes determinats i que a vegades aquesta transmissió de coneixements va bé per moltes altres coses. Ara, per exemplificar-ho, encara no us dic res del sobre que teniu aquí, i algú ja ha descobert què és això, per cert? Sí, bueno, penseu i després ho direm, no? Fem també recerques amb tot això que veieu aquí, pot ser molt sofisticat, però al fi i al cap són confitures, mermelades, gelers o similars. Estem treballant amb col·laboració, sempre nosaltres treballem, per exemple, jo com a científic sempre treballo conjuntament amb la gent que en sap. De mermelades, qui en sap? Els mermeladers, els que fan mermelades. I que, dels que en sabem més és la Georgina Regàs del Museu de la Confitura de Torrent. Si algú hi ha anat, faig propaganda i podeu anar, és un museu i a la vegada ven confitures i les falla in situ. I amb el meu afany, aquí he portat una taula periòdica, com que és l'any de la química, aquesta taula periòdica, que ara Santa Mònica també hi és i a més tridimensional amb els productes, és una taula periòdica que després jo deixaré aquí, jo deixaré 4 o 5 taules periòdiques, si algú us deixaré aquí, vosaltres, normalment al final de la sessió es fa un sorteig, però ja el fareu vosaltres perquè no tindrem massa temps.
coses així. Això és una classe i per motivar diré, quedeu fins al final i al final farem un sorteig. Bé, doncs, aquesta taula periòdica era una manera d'estructurar totes les confitures que es feien al museu. Hi havia una mica de, entre cometes, caos. La manera de poder avançar, per mi com a científic, és primer, ordenem. Resulta que va quadrar, aquesta taula periòdica que està a la diapositiva, diguem, és una taula periòdica diferent de la que està aquí, perquè aquesta ja és la segona revolució de la taula periòdica. És a dir, perquè a partir d'aquesta, que es va fer el 2007, ara el 2010 s'ha fet noves confitures i per tant s'han hagut de col·locar la taula periòdica amb moltíssims problemes. I a darrere d'això hi ha les varietats, és a dir, aquí hi ha els elements de la taula periòdica i els isòtops estan aquí darrere, cosa que ha quadrat perfectament, no se sap ben bé com, però ha quadrat. Però és que la idea és que això ens permet tenir l'estructura, és a dir, això no està ordenat a l'atzar, això està ordenat amb fruites més àcides, menys àcides, amb més pectina, amb menys pectina, és a dir, d'alguna manera com a la taula periòdica, però amb productes amb els que es pot fer confitures, mermelades, gelees, que és la discussió entre què és confitura, mermelada i gelea fa ser bé, seria una altra conferència, podríem dir, perquè aquí pràcticament no s'aclara ningú, sort que els anglesos ho tenen una mica més clar, les mermelades és només de cítrics i l'altre són confitures i aquí s'acaba la història. Aquí no, aquí tenim una d'això. Per resumir-ho, si aneu a la botiga, les mermelades tenen menys sucre que les confitures. Així. No, jo sempre pensava que les confitures en les que hi havia trossos, doncs no, resulta que legalment és una qüestió de percentatge de sucre. Estaríem al voltant del 40-60% amb mermelades i a partir del 60% amb confitures. I les gelees estan per sobre del 60% i són, és aigua, bàsicament. No hi ha producte, no hi ha extracte pulpa, diguem-ho així, a les gelees. És aigua gelificada. I després hi ha un altre concepte que es diu pasta de fruita, que ja és el membrillo i similars, ja és una gelatina perfectament estructurada. Bé, doncs tot això està resumit aquí i a partir d'aquí nosaltres estem avançant amb la idea de com podem, el projecte es diu El secret de les confitures, i a partir d'aquí és com podem quadrar el que en diem el triangle màgic, com l'acidesa, la pectina, el sucre i el producte, l'acidesa, la pectina i el sucre fan un triangle, i a partir del control d'això doncs fem possible tota aquesta estructura. I això ha permès ja, d'entrada, que la Georgina faci les mermelades amb menys contingut de sucre, pujant una mica l'acidesa i baixant una mica el sucre. Perquè les mermelades del segle XXI no es poden entendre amb quilo a quilo. Quilo de sucre, quilo de fruita, no la feu, per favor. Perquè ara mateix és massa dolça. Ara estem al voltant de mig quilo a quilo, i ho dic per si algú vol fer, mig quilo a quilo, i ara estem baixant a 400 grams. Perquè aconseguim tenir les mateixes propietats amb una mica menys de dolçó. Següent. Bé, i aquí doncs, altres espessants. Això d'aquí, aquest espessant, que és la goma xantan, la xantan gum, diem, arribarà als supermercats, pronostico, d'aquí uns anys, perquè és una... És un espessant i a més pot treballar en fred. És a dir, podem fer una salsa de suc de taronja recent espremut sense escalfar-ho. Això és una cosa fantàstica. I el que passa és que encara falta la gestió final de que algú ha de posar a l'estanteria al supermercat. Hi ha un petit problema, i és que molt poca quantitat aconseguim molt espessor. Per tant, dosificar això és bastant complicat. I si n'hi poses massa és un desastre, et queda com un xiclet bastant dolent, diguem-ho així. I aquí són aplicacions culinàries al voltant de la goma xantana, des d'olis fins a... El que teniu aquí baix és melon pernil, evidentment no té res a veure amb el melon pernil, és boles de meló amb un caldo de pernil. Bé, els cuiners a partir de les idees fan autèntiques virgueries. I això és l'esferificació. Si tinc, no sé quan tinc, 10 minuts, 5 minuts, doncs no l'explico. Si algú vol saber més coses de l'esferificació, quedarà aquí el PowerPoint, s'explica perfectament amb aquest document, el sentit del calci, la penetrabilitat i tot això, però l'esferificació, diguem que faig conferències i com que n'he fet bastantes i estic una mica avorrit d'explicar-la, com que ja sé que hi ha molta gent que no ho sap, doncs ho deixaré aquí, si voleu copiar-ho i podeu copiar-ho, estarà aquí al aquest ordinador. L'esferificació bàsica, l'esferificació inversa, ja. La gràcia de l'alginat és que només gelifica en presència de calci i això ens dona un joc perfecte, vull dir, posar-hi calci abans, després, al mig, a dins, a fora, tot això ens dona un joc interessant i això fa que ara mateix es pugui aconseguir un producte, és a dir, ja, d'aquí 4 dies, bueno, de fet ja es ven caviar de fruites i em sembla que es presenta aviat el caviar d'oli,
que és una de les, és una de les dels productes nous que aniran apareixent d'aquesta revolució culinària. Clar, feia falta tot això? Segurament que no, però sí que és veritat que la ciència ha ajudat perdoneu, ha ajudat a desenvolupar totes aquestes tècniques que al final, nosaltres diem sempre a Galícia per què treballem? Pues perquè la gent mengi millor amb tots els sentits, des dels al·lèrgics fins a no sé què. I ara s'està treballant en aplicar l'esferificació als malalts de càncer i això em posa una mica la pell de gallina, però resulta que ja la sensibilitat que tenen a la llengua és molt complicada, sobretot malalts de càncer de boca i tot això, i aquestes petites boledes poden anar molt bé per això, i això és una, diguem-ho, és una primícia, diguem, perquè ho estem treballant des de fa molt poc temps. Bé, us passo tot això perquè això és, jo és que vaig ser molt agosarat en posar molta informació aquí, però sí que us voldria parlar bàsicament. Això és el caviar d'oli que hem investigat durant... Vam haver d'anar a Suïssa amb unes màquines que tenien allà i tot això, perquè feien una altra cosa. Aquesta gent feien, treballaven amb boles, amb boletes, amb esferificacions i amb boletes d'aquestes, amb el que col·locaven cèl·lules que produïen insulina i cèl·lules que produïen hormona de creixement. I nosaltres hi hem posat oli. Doncs, bueno. L'oli, per cert, és un dels productes més interessants de la dieta mediterrània. Diu que va molt bé per la salut i totes aquestes coses. És oli verge extra. La utilització dels emulsionants, la utilització de la liofilització a la cuina, que s'està introduint amb molta força, la utilització d'un aparell que és un destilador per obtenir nous aromes, va entrar de puntetes des del laboratori a la cuina, però que està agafant una certa fama. És evident que això té el recorregut que té, però ara està, ho estem aplicant amb un projecte de vins, que ja ho veurem el seu recorregut també, de vins dolços. El projecte es diu Vi dolç com la mel, i estem obtenint amb aquest aparell mels de vi, que no són mels, són producte reduït a baixa temperatura i és un producte fantàstic. Ja veurem fins on acaba. Està a Ara Santa Mònica, cada dia en donen un, si voleu anar allà us donen mermelades i vins, vosaltres mateixos, sense alcohol. Això ha permès fer un taller de vi. Fins ara no el podíem fer perquè tenia alcohol, ara traiem alcohol i ja podem fer un taller de vi, de fet l'iniciarem fa poc. Evidentment fem recerques amb coses molt bàsiques, fregits, no sé si sabeu, però aquesta és l'elaboració més utilitzada al món. I ara estem intentant fer una cosa que ens sembla molt fàcil, que és per què els aparells que fregeixen no tenen un sistema que hi digui el teu oli ja no serveix, l'has de canviar. Doncs bé, encara no. I això tècnicament es pot fer i ho sabem. Doncs estem intentant convèncer la gent de que hi hagi un aparell que digui això. És una qüestió de mesura de polars. Aquest oli, després fes el que vulguis, clar, dirà, aquest oli està per sobre del 25% de polars. Si el vols canviar, canvia'l, i si no, no, però que sàpigues que a partir d'aquí l'OMS recomana que no es pot fregir o que hi ha un risc, entre cometes. Elaboracions a pastisseria, projecte amb el que estem buscant les raons científiques que hi ha darrere de fer una crema catalana, per exemple. La cuina al buit, ho passo així, coccions. La cuina al buit s'ha extès des d'aquí a tot el món, és a dir, coccions amb bossa de buit per conservar els aromes. Per exemple, el salmó de l'esquerra està fet amb cuina al buit i l'altre està fet a massa temperatura. Projectes de microones, com veieu aquí, o d'altes pressions, això arribarà tot en un període, jo crec que relativament curt de temps. Aplicacions socials, que és el que us comentava abans, truita sense ou. Bueno, doncs la gent que no pot menjar ous, per exemple, que pugui menjar una truita amb patates, home, potser és anecdòtic, però diguem que per ells és el primer que ens van demanar. Puguem menjar una truita. Aplicacions socials, nata sense greix per dietes adaptades, l'hamburguesa de bolets en lloc d'hamburguesa de carn, de fet les carns hi ha gent que no pot menjar, els fenilcetonuris no poden menjar proteïnes, això és clar, tens moltes limitacions que nosaltres des de la tècnica intentem solucionar. Això és uns tallers que ara us passo així, si algú vol més informació només té que demanar-m'ho, tallers que fem a Alícia i que també fan per altres llocs que ens ho han demanat, tallers de ciència i cuina. Jo com a professor m'he obsessionat, de fet em recorden molt sovint que la meva feina no és de divulgació sinó de recerca, però com que he estat molt relacionat amb l'educació durant molt temps he desenvolupat tota una sèrie de conceptes adaptats a educació que són tallers de ciència i cuina adaptades a primària, ESO i batxillerat. Són això, les unions impossibles per treballar el tema d'emulsions. Com s'explica una emulsió a ciències? És complicadíssim, en cuina és facilíssim, una maionesa. Com s'explica l'osmosi? És molt fàcil explicar-ho en cuina.
la caramelització, el mallar, els colors que apareixen a la cuina, com s'explica la presència de colorants com la clorofila o què passa amb la carn? La coll llombarda ens va molt bé per canviar de colors, o bé el món tou. Avui dia hi ha un dels motius de recerca i un dels quals pels quals estem a Harvard és una evolució de la ciència que es diu matèria condensada tova. I això és molt complicat d'explicar i des de la cuina és bastant senzill. I per això els de físics de Harvard hem organitzat aquest curs de ciència i cuina que ara veureu una mica aquí. I deixaré aquest llibre que és el llibre científic astronòmic, que és el lèxic, el deixaré aquí, si el volen consultar o el que sigui, i el teniu vosaltres, el que deu, que ha permès una mica la relació entre la ciència i la cuina i com els científics han pogut treballar amb cuiners. És a dir, conceptes científics explicat per cuiners. Bueno, això sembla fàcil, però va estar bastant complicat. Llavors, està traduït a gairebé tots els idiomes, menys el francès, estem treballant amb això. A l'anglès, sobretot, s'ha traduït, i això és interessant, a l'alemany. I això són divulgació, investigació i ciència de ciència i cuina amb el que estic col·laborant. Moltes gràcies. Bueno, cada tres mesos hi ha un article que parla de diferents temes. Cava, el midó, conceptes bàsics aplicats del punt de vista científic. I aquesta és l'exposició de Santa Mònica. Recomano moltíssim que la visiteu, està en una de les plantes. Ara hi ha una altra exposició de televisió, o sigui, podeu veure-ho tot. I allà us donaran, si aneu a la visita guiada, que és a les 7 del vespre, us donaran mermelades, vins i aquestes coses. I per acabar, el curs de ciència i cuina. Dir-vos que és bastant complicat, ha estat bastant complicat, hem estat treballant durant un any i mig, dos anys, i ara mateix en aquest moment s'està produint aquest curs. Qui participa? El Ferran, amb el Harold McGee, ja he comentat abans el Harold McGee, una conferència conjunta, això fa només dos anys era impossible. El Joan Roca, que va parlar d'estats de la matèria, d'estats de la matèria i la cuina al buit. El Billy Oses, que és el cuiner de la Casa Blanca, m'hem combinat cuiners catalans i cuiners americans. És el cuiner de la Casa Blanca. El Carles Tejedor és un cuiner del Via Veneto, molt especialista en viscositats i ha treballat molt amb conceptes de midons i això. L'Enric Rovira, suposo que el coneixeu, i si no és un extraordinari xocolater, i va treballar amb aquest tema del calor, temperatura i tal. El Gran Achat és un magnífic restaurant de Chicago. El Nando Jubany, aquest dilluns, per cert, avui és dilluns, sí, dilluns a la una de la nit, si algú té paciència, hi ha l'exposició pública que fa a Harvard i la transmeten en directe. És a les 7 del vespre d'allà, però és a la una de la nit d'aquí, pega. A la pàgina web de Harvard d'Enginyeria Física es transmet en directe. La Carme, que hi anirà el dia 1 de novembre, el Willy Dufresne, que és un restaurant de Nova York, farà un discurs sobre la unió de carns amb la meat glue mania, i el Dan Barber, que parlarà sobre el tema d'aromes i de fermentacions. I estem treballant fort amb una revista científica de cuina. Avui estic bastant pessimista, segurament que demà estaré més optimista, però no acaba de sortir el número 0 perquè hi ha molts problemes. Vull dir, no acabem de fer articles purament científics amb cuiners, és molt complicat. Vull dir, llavors el Sevier i tota aquesta gent que ens ho han d'acceptar diuen que hi ha algunes lagunes tècniques. I aquesta és la meva web, i aquí acabo perquè no tinc més temps. Doncs moltes gràcies. Per cert, la bosseta aquesta, així resumida, m'agradaria que féssiu el següent, i ràpid, Aquí hi ha dos coses, una de cuina i una de producte. Aquí teniu una fava de cacau, no sé si la busqueu o la localitzeu. Aquesta fava de cacau, si traieu la pela, us la podeu menjar sencera, però la pela és un desastre, el de dins també, però la pela més. El de dins és un producte natural, aquí que està torrada, és com una ametlla torrada, que si voleu i teniu l'afany us la podeu menjar. És la fava de cacau pura i dura, d'això se'n fa la pasta de cacau, i de la pasta de cacau, posant-hi sucre simplement sucre d'una manera molt homogènia, diguem-ho així, amb un tractament de conxat i no sé quantes coses, què es fa? Es fa la xocolata, és a dir, un producte bastant immenjable, a la fava de cacau, passem a un producte que és, vaja, jo soc un fanàtic de la xocolata, passem a la xocolata, que és un producte fantàstic, la diferència és un procés culinari,
Jo diria que és un procés químic, perquè dels aromes de la fava de cacau es passa dels aromes i dels productes químics a través d'un procés físico-químic, es passa en aquest producte meravellós que és la xocolata. Bé, si volgués ser molt, molt contundent, diria el producte, primer producte és natural i el segon és artificial. A veure, la xocolata és un producte artificial i la gent a vegades confon natural amb molt bo i artificial amb molt dolent. Sisplau, vull dir, veiem, la cuina és l'artificialització de la matèria. No hi ha productes culinaris naturals. Diguem, home, podem agafar una poma i menjar-la, sí, però normalment en una cuina quan agafes la poma i la trenques a trossos ja fas un producte artificial, no existeix la naturalesa dels trossos de poma. En aquest cas la xocolata és molt bona, però és un producte artificial. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per aquesta interessant, diguem, lliçó. I a continuació dono la paraula a la degana perquè faci, diguem, el seu discurs. Gràcies, rectora. Benvolguts tots, benvolgudes totes, professors, estudiants, personal d'administració i serveis. El curs passat va ser un curs ple de canvis accelerats, acompanyats d'altes cotes d'incertesa. Plegats, els hem anat entomant, tot construint des de l'anàlisi creatiu noves mirades que unim passat, present i futur, així com individus i col·lectius, ens possibilitin anar superant posicions atomitzades i lineals. Plegats hem anat construint noves pràctiques projectadores de futur. Avui tan sols comentaré tres aspectes d'entre els molts, moltíssims, que ens cal tenir en compte en aquest nou curs acadèmic. En primer lloc, hem de continuar amb una oferta acadèmica cada cop de més qualitat i aquest any iniciar el camí de l'avaluació dels nous graus i dels màsters. La nostra facultat va iniciar les classes del dia 13 de setembre amb total normalitat, desplegant per primera vegada el segon curs dels nous graus. Les places de primer s'han cobert pràcticament totes en primera opció i amb una nota de tall de les més altes de l'autònoma. Tot i així, la nova regulació d'entrada a la universitat ha canviat de manera important els percentatges dels estudis d'entrada dels estudiants, un fet que ens situa plenament a la necessitat de reconstruir la planificació prevista en els pròxims cursos i en el repte d'acomodar els models d'ensenyament-aprenentatge de les diferents matèries. L'aposta feta per la facultat en els nous graus de plantejar assignatures interdepartamentals no sumatives no ha estat ni és fàcil. Cal continuar treballant per construir esquemes integrats que possibilitin als estudiants entendre i afrontar el món d'una manera diferent, sense oblidar que tan sols el coneixement, fruit de l'esforç històric i de l'aprenentatge del present, possibilita tenir mirades pròpies, capacitat de paraula per conviure en la diversitat humana i capacitat d'actuació per construir nous mons. Els nous màsters oficials de la facultat també s'han iniciat amb normalitat amb un nombre global d'estudiants matriculats de 190. Aquest any ens caldrà analitzar conjuntament amb els departaments l'oferta buscant sinergies i ajustant l'àmplia oferta de mòduls optatius per tal d'evitar tancaments i mantenir o millorar la qualitat ofertada. La segona edició del màster de secundària també ha començat amb una oferta de 9 especialitats i una entrada de 165 estudiants. Aquest curs s'han pogut incorporar 8 professors de la secundària obligatòria sota la nova figura docent que permet compaginar la feina en un únic horari laboral i sense perjudici dels drets laborals, un fet que obre un nou camí que caldrà millorar i ampliar. D'immediat, la facultat començarà el procés de seguiment de tots els graus i els màsters plantejat des de la UAB i amb intervenció dels agents avaluadors externs durant el procés. Per afrontar tot això, la facultat compta amb professorat de 23 departaments diferents. El relleu generacional és molt alt i, malauradament, associat a un índex també massa alt de precarietat, que requereix continuar el treball conjunt amb els departaments, unitats departamentals i equip rectoral per caminar cap a la normalització racional i equitativa en el conjunt de la UAB. Tots sabem, però, que no pot haver-hi normalització acadèmica sense una adequada infraestructura de serveis. Hem iniciat el curs amb un nou administrador de centre integrat a l'equip de Ganal i un cop més haig d'agrair a tot el personal d'administració i serveis de la facultat la professionalitat i eficiència mostrada davant l'evident increment de feina, així com l'excel·lent gestió dels caps de servei de la facultat. També vull agrair la feina feta al llarg d'aquests 5 mesos a l'administradora en funcions, la Isabel Castellano.
Una bona oferta docent i de serveis té sentit si els que reben, si els que la reben tenen consciència i voluntat d'obtenir la millor preparació possible per afrontar el món del treball i el compromís social que ha de tenir qualsevol ciutadà o ciutadana. Tot i que avui veig que no hi ha gaires estudiants, els qui sou sí que us voldria dir que teniu a les vostres mans la responsabilitat d'aprofitar les oportunitats de construir coneixements significatius en lloc de copiar i recopiar per aprovar. Tan sols amb el coneixement, fruit de l'esforç, la lectura, la reflexió i l'intercanvi, sereu capaços de desenvolupar una tasca professional que contribueixi a construir un món diferent. Aprofiteu, per tant, la confiança que la societat us dona i que Empar us paga per aprendre durant aquest període de la vostra formació. En segon lloc, vull esmentar que a final d'aquest curs iniciaran les obres de construcció del nou aulari que començaran enderrocant l'actual mòdul 4. Com bé sabeu, el fet de que la UAB fos escollida campus d'excel·lència, acompanyat de la sensibilitat de l'equip rectoral envers les necessitats de la facultat, va comportar que el Consell de Govern del mes de juliol aprovés l'augment del PIU que garanteix, ara sí, l'inici de les obres. Un inici d'obres que caldrà acompanyar d'un treball ocult i persistent per tal que tinguin continuïtat i acabem disposant d'un edifici únic que substitueixi els actuals mòduls 1, 2, 3 i 4. Als finals del curs passat es va fer un estudi profund dels espais de la facultat, detectant espais amb possibilitat de ser reconvertits en aules de diferents capacitats. Hem arribat pràcticament al màxim d'aprofitament d'espais i el panorama d'un nou edifici, desitjat i esperat des de fa tants anys, ens permet imaginar aules sense goteres, aules sense molèsties associades a la pluja, aules sense abelles i vespes populant, aules sense interferències sonores, sense malbarataments energètics, etc. Però alhora també hem de ser conscients que mentre es durin les obres les coses no seran fàcils i caldrà prendre decisions importants per continuar ofertant la docència amb la màxima normalitat, amb els mínims inconvenients de desplaçaments i amb un marc de minimització del cost econòmic. Per altra banda, esperem que tirin endavant totes les reformes previstes dels laboratoris, gimnasos, etc., convençuts de que arranjaran igual de bé com s'ha fet amb els tallers de plàstica aquest curs passat. En tercer lloc, voldria fer esment que en acabar aquest curs haurem d'afrontar un exercici de responsabilitat col·lectiva. Aquest deganat arriba al final del seu mandat i caldrà decidir plegats la fórmula més adequada per continuar construint noves mirades i noves actuacions de present i futur per la facultat. Un final de mandat que possiblement coincidirà amb la posta en marxa de nous enfocaments i paràmetres de la gestió dins del marc de la dedicació del professorat, un fet que ens portarà a possibles reestructuracions més enllà de les iniciades per aquest deganat aquests darrers anys. Falten, però, encara 9 mesos i aquest equip deganal està plenament disposat a entomar fins al final i amb força els entrebancs i les fragilitats que es presentin, a mantenir la responsabilitat de conduir les fites plantejades i a donar comptes de la gestió feta. Una força que, sens dubte, es nodreix dia a dia del suport i els suggeriments de tots que tots plegats ens doneu, tant en els moments difícils com en els més planers. Una força que alhora també es nodreix del suport permanent de l'actual equip rectoral. Una unió de forces que fa que aquest deganat confiï plenament en que plegats puguem afrontar el futur més immediat d'aquest proper curs acadèmic amb totes les possibilitats i potencialitats, dibuixant un futur a llarg plaç. Estimats companys i companyes del professorat i del personal d'administració i servei, aquests anys passats hem superat moltes dificultats. Tal com he dit moltes vegades, seria absurd enganyar-nos negant-les o bé amagar les que de ben segur sortiran associades a la situació econòmica global, a les transformacions que està sotmès al món universitari i, consegüentment, la nostra facultat. Les reticències, pors o, si més no, dubtes són lògiques, però en cap cas ens podem deixar portar pel desànim davant dels problemes estructurals i logístics que emergeixen o en veure que els recursos no sempre responen a les necessitats i expectatives. Amics i amigues del professorat del PAS, estudiants dels diferents estudis, no ens podem permetre viure aïllats i protegits en les nostres pròpies torres d'ivori. Hem de posar les nostres expectatives, els nostres dubtes, els nostres suggeriments, els nostres coneixements a l'abast dels altres per compartir-los, per abandonar seguretats, per embrancar-nos en aventures sòlides, aplegant coneixements i experiències que permetin continuar convertint la nostra facultat en una facultat compromesa en el país i una facultat d'excel·lència tot seguint les passes marcades per l'UAB. Abans de continuar amb aquest acte, voldria tenir un record per la professora Dolors Tresserres, que de manera ràpida i sorprenent ens va deixar tot just a principis del curs passat. I arribat en aquest moment
de l'acte de la inauguració, la facultat té la tradició d'homenejar tot el professorat que després de molts anys de treball es jubila. Aquest any, el Jaume Botell, la Montse Casas, que avui es troba viatjant cap a una altra punta del món, la Dolors Ferreny, que avui tampoc ha pogut estar aquí, el Joan Franc, la Isabel Gómez, l'Artur Nogarol, la Merche Roch, l'Emparo Tusson, la Maria Villanueva i la Montse Jofre. En el dia d'avui, em sento especialment emocionada en citar aquests noms. Tots sou vells companys i companyes de moltes utopies, de moltes lluites i també de molts avenços i alhora, com no, d'alguns desencisos. Uns professors i professores que més enllà del món professional han estat entranyables amics i amigues personals de molts de nosaltres. M'ha estat difícil trobar les paraules més breus i adients per dir en aquests moments. Finalment, en el llibre d'Adena Gaby, del gran filòsof francès Paul Nissen, company de Sartre, he rellegit una frase meravellosa. Jo tenia 20 anys, no li permetré a ningú dir que és l'edat més meravellosa de la vida. Sí, amics i amigues, tot i els anys passats, estem convençuts de que teniu molta empenta per continuar lluitant per una educació i per una societat millor. Ara sou emèrits, un mot que, com ja sabeu, deriva del verb emero, emerere, que significa mereixer, guanyar, i quan un mereix i guanya significa que està viu, i això és meravellós. Jaume, Montse, Dolors, Joan, Isabel, Artur, Merche, Emparo, Maria i Montse, després de tota una vida professional dedicada a la formació de mestres, d'educadors socials, de pedagogs i de psicopedagogs, després de tants anys de treball entre nosaltres, sou mereixedors del nostre aplaudiment i us heu guanyat que us fem entrega d'un obsequi que sempre us recordi que aquesta és la vostra facultat. Una facultat que continua tenint les portes obertes per acollir la vostra col·laboració i els vostres suggeriments. Us agrairia, per tant, que pugéssiu tant vosaltres com la resta de l'equip de Ganals, si la rectora m'ho permet, perquè us faci lliurament de l'obsequi. Un any més hem demanat, després d'aquesta entrega, al professorat de la Unitat de Didàctica de la Música i als estudiants de la Diplomatura de Magisteri d'Educació Musical que, en finalitzar aquest acte, ens acompanyin dirigint i cantant el Cau de Amos, el cant que acompanya tots els grans esdeveniments del món universitari. Quan la rectora, després del seu parlament, doni el curs per inaugurat, podrem cantar-lo i, en acabar, podrem sortir a fora a compartir plegats una copa de cava. Gràcies. Benvolguda degana, vicedegans i vicedeganes, apreciat doctor Castells, professores i professors, personal d'administració i serveis d'estudiants, amigues i amics. Vull manifestar-vos la meva satisfacció per poder acompanyar-vos a la inauguració del curs 2010-2011 de la Facultat de Ciències de l'Educació. Abans que res, voldria felicitar el doctor Pere Castells per la seva lliçó. Gràcies, que ens acabes d'oferir. Em sembla necessari començar la meva intervenció destacant la docència que es fa a la Facultat de Ciències de l'Educació perquè és un exemple del canvi que hem fet a les nostres titulacions per adaptar-les a les noves necessitats socials, per aconseguir que els estudiants obtinguin uns coneixements i unes competències que els permetin ser professionals polivalents amb capacitat per aprendre al llarg de la seva vida. Cada vegada més, els estudiants d'aquest centre necessiten, com ha dit la degana, unes notes de tall més altes per poder accedir-hi. Em sembla que això és destacable perquè demostra la importància que té l'educació a casa nostra i el valor que se li otorga. Ho és perquè els futurs mestres
que educaran els ciutadans d'aquest país han de ser persones molt ben preparades, estudioses i amb un fort sentit de compromís amb la seva feina i convençudes de que les disciplines per les quals es preparen no signifiquen només un futur lloc de treball i un sou, sinó sobretot una manera de millorar la qualitat de vida i la llibertat de pensament dels nens i dels joves. És a dir, crec que els estudiants de ciències de l'educació han d'adquirir el mateix compromís vital que té el professorat d'aquesta facultat. Un compromís que mostren avui les persones a qui hem dedicat l'homenatge perquè jubilen o perquè s'acullen a la condició de professors i professores emèrits. Podria felicitar-los de nou molt sincerament i donar el més sentit d'agraïment en nom de la institució perquè la feina que han desenvolupat al llarg de tants anys. De mestres que s'han format en aquestes aules. Recordo fa uns mesos un reportatge a la televisió sobre el model educatiu finlandès, que passa per ser, com sabeu, un dels millors del món. El que més em va impressionar era la manera de triar els estudiants que en el futur, després de formar-se, serien mestres. Només triaven els millors de les promocions que havien d'acreditar, a més, autèntica vocació a la docència. La selecció era un procés molt dur i això repercutia en que els mestres tenien i tenen un gran prestigi social. A vegades ens trobem que aquest prestigi no és reconegut per la nostra societat i que la feina dels mestres és discutida i poc valorada. Segur que hem de treballar tots per canviar aquestes percepcions negatives i el primer lloc on ho podem fer és aquí, a la universitat, oferint, però també exigint, qualitat als nostres estudiants. Si per alguna cosa ha servit la crisi econòmica, és per demostrar que hem d'augmentar la nostra productivitat i que això només s'assoleix tenint cura dels recursos humans, que són, per mi, el principal capital d'un país. Quan parlem de recursos humans, ens referim als bons professionals. L'educació de les persones hi juga un paper clau, jo diria, a totes les etapes. Els estudiants d'aquesta facultat no només han de procurar que els nens siguin bons estudiants i en el futur bons professionals, sobretot jo crec que han de formar-los com a bons ciutadans, ja que els han d'ensenyar a estimar el món que ens envolta i crear-los el desig de millorar-lo. Això s'aconsegueix tenint bons professors a les aules, però també comptant amb una administració eficient que faci que la nostra vida quotidiana sigui més fàcil. Permeteu-me que agraeixi la feina feta que fa tot el personal d'administració i serveis del centre i especialment que tingui un record per la Isabel Durban, que ha estat durant molts anys l'administradora d'educació i de traducció. Per tot això, com a universitat, crec que hem d'apostar per la docència de qualitat i per potenciar la recerca bàsica i la transferència dels coneixements, en les que destaquen, jo diria, i en gran mesura els grups d'investigació de la Facultat de Ciències de l'Educació. He començat parlant de docència i ara voldria esmentar la recerca, ja que aquesta facultat i els seus professors tenen una important activitat investigadora. Com sabeu, l'any passat la UAB va fer un gran esforç per presentar-se i obtenir la distinció de Campus d'Excel·lència Internacional, com ja ha comentat la degana. Ho vàrem aconseguir gràcies a les idees de tots. Ara, el fet de ser un campus d'excel·lència internacional ens permet obtenir uns ingressos que seran dedicats
bàsicament a millorar les infraestructures docents i les noves tecnologies, precisament perquè la primera missió de la universitat és formar els professionals del futur i la docència, com sabeu, és una peça clau per aconseguir-ho. Però també tenim la voluntat de ser reconeguts internacionalment i per això volem incrementar la nostra investigació i la captació de talents internacional. El que es valora i es premia a la convocatòria de campus d'excel·lència internacional són aquelles universitats que tenen qualitat en el seu conjunt i que demostren la voluntat de seguir millorant-lo. En aquests moments, la competència entre les universitats no depèn de la qualitat individual dels seus clústers de professors, sinó de la qualitat que té tota l'organització. Doncs bé, per visualitzar el nostre potencial, jo diria que ens cal la col·laboració de tots i treballar plegats per a àmbits de coneixement. Una bona fórmula per aconseguir-ho, ho vaig dir fa uns dies a la sessió del Consell de Govern, són els clústers de coneixement, que jo crec que ens permeten d'alguna manera compartir recursos i evitar duplicitats. A la UAB ja en tenim un, el clúster de nanotecnologia, dirigit pel doctor Serra, i que integra personal de la UAB i instituts de recerca. La paraula que hem d'associar als clústers és la de col·laboració. Els clústers ens han de servir per a col·laborar els investigadors de diversos llocs del campus per comunicar i coordinar les activitats que incrementin la transferència del coneixement i per millorar l'impacte que hem de tenir sobre la societat. I per a fer-ho hem d'utilitzar tota la massa crítica de la que disposa la nostra organització. Com que crec que la creació de clústers del coneixement per àmbits ens pot ajudar a incrementar la nostra qualitat com a universitat, li he demanat a la degana que reflexioni sobre la millor manera de constituir un clúster d'educació i que li agraeixo que hagi acceptat la proposta. Perquè crec que la docència i la recerca que es fan a la Facultat de Ciències de l'Educació serveixen per a millorar el nostre entorn i fer-nos millors persones. Crec que és tan necessari en èpoques de canvi, de crisi i de desconcert com el que estem vivint. Finalment, us vull agrair a tots els que esteu aquí la vostra presència i encoratjar-vos a tots i de forma especial a l'equip de deganat perquè continueu endavant amb la vostra tasca i reiterar-vos el suport de tot l'equip de govern. Declaro inaugurat el curs acadèmic 2010-2011 a la Facultat de Ciències de l'Educació i us desitjo que tingueu un bon curs. Moltes gràcies.